Plaitea es va guanyar el Premi Talent Cambra 2021 en objecte singular i 3D ex aequo. Molt bon dia i moltes felicitats primer de tot. Moltes gràcies. He de dir que em sembla que és l'únic premi que he provat, perquè ja fa un temps que m'ha interessat molt precisament el Plaitea, no? Expliqueu-nos, però per a tota la gent que encara no us coneix, què és? Bueno, si em deixes, si em permets fer una mica d'agraïment, perquè hi ha una cosa important. En primer lloc, m'agradaria disculpar a un membre de l'equip, que és molt important dintre del projecte, que és la Sílvia Cubo, que per problemes personals no ha pogut assistir i aquest premi també és per amb ella. En segon lloc, agrair a la Sílvia Cubo, a l'Àlex Climent, al Jordi Repullés, al Xavi Sardà, a Carles Moral, Jordi Castanyedeu de la Llucana, als Teatre dels Carlins de Manresa, al Miquel Murga, al Juan Masteve, Joan Rion i Marc Cubells de Badever Studios, a la meva dona Natalí, a la Mònica Pérez i el Jordi Ríos, perquè sense la seva col·laboració, l'esforç i el treball desinteressat amb pressupost zero, no s'hagués pogut dur a terme aquest projecte i no haguéssim guanyat aquest premi. Doncs tanta gent ha de ser bo. Sí, ha de ser molt bo. I a part, agrair a tota l'organització, a tots els partners, membres del jurat, el fet de que hagin convocat aquests premis perquè posicionen el talent i la emprenedoria al lloc que es mereix, aquí a Catalunya. Moltes gràcies. Ara, doncs, què feu? Home, deixa'm potser començar per dir que si us dic que... Al final no us faré entrevista, No, però sí, que si ara us dic que la cultura està tocada de mort, no us diré res sorprenent, ho sabem tots. A més, si ja ho estava abans de la Covid, ara amb els efectes imposats per la pandèmia encara ho està més. De tota manera, si alguna vegada algú, per exemple, es va preguntar què passaria si poguéssim veure el que volguéssim en qualsevol moment i des de qualsevol lloc, nosaltres vam fer una cosa similar. És a dir, el projecte es va preguntar què passaria si poguéssim triar, si poguéssim comprar o poguéssim elegir cultura en la nostra llengua o la llengua que volguéssim en qualsevol moment i des de qualsevol lloc. I vam adonar-nos que d'aquesta manera, si ho aconseguíem a través del nostre projecte, no només hi donàvem una nova vida a la cultura, no només la deixàvem de banda, sinó que hi donàvem més vida, sinó que a més facilitàvem l'accés a la cultura a molta gent que de vegades per problemes de mobilitat o per problemes de situació geogràfica o situació social o personal no hi tenen accés a través dels canals habituals, tradicionals, perquè s'entenguessin. Aquest era el primer objectiu, sobretot. Per tant, pel nom que teniu, entenc que és una platea com virtual, això. Molt bé. Correcte. En el que s'ajunta cultura i tecnologia, que són les dues coses que van de la mà i és amb el que hem apostat, a la cultura i la cultura a partir de la tecnologia. I això com ho fem? La tecnologia que utilitzem és la tecnologia de realitat virtual. Aquesta tecnologia, que fa uns anys encara era desconeguda, ara comença ja a ser bastant coneguda, i això que ens permet? Doncs ens permet una experiència immersiva que és absolutament increïble, en el que és com si estiguessis allà mateix a l'escenari. Això, a partir d'aquí, les possibilitats són il·limitades. Podem fer des de les obres de teatre fins a monòlegs, concerts, tot el que puguem a nivell de cultura, tot es pot fer, i d'una manera totalment immersiva, i aquesta és la idea. Immersiva vol dir àudio i vídeo i, per tant, un aparell que es col·loca... Les ulleres. Les ulleres de realitat virtual. Et col·loques les ulleres i pots veure l'obra de teatre, el que sigui, i a més amb una qualitat excel·lent, en qualitat 4K, és a dir, és com si estiguessis allà, perfecte. Diguem-ne que no tindrem la sensació mai que podem tocar l'actor o el músic o el monologuista, però gairebé. Però ell se tu el sentirà respirar. És apropar el teatre i la cultura, ja sigui, per exemple, una obra de teatre, un monòleg, un concert, a tothom a la seva casa, des de la comoditat de la seva casa, que això és superimportant, perquè ja sabem que és el que deia el Miquel, que a l'hora de moure'ns, sobretot la gent que està fora de la perifèria de Barcelona, doncs els hi costa una mica apropar-se fins aquí. I segurament seran obres que ja no estiguin en cartellera. Això voldrà dir que la gent tindrà com una segona oportunitat per a visualitzar aquesta obra quan vulgui i on vulgui. Exacte, i no solament això. De generar nous públics. Exacte, és crear un nou target, o sigui, hi ha gent que ja va al teatre de per si i que creiem que a partir d'aquí el que farà és també veure aquesta tecnologia com funciona. O sigui, una cosa no treu l'altra, la gent anirà al teatre igual com sempre, però
A vegades, gent el que dèiem, que no té la mobilitat o no pot anar al teatre, doncs ho podrà veure amb aquest sistema. Però a banda d'això, una cosa molt important que també fem és donar l'oportunitat a joves promeses a que puguin demostrar el seu talent. És a dir, al catàleg no solament hi haurà obres conegudes, sinó que hi haurà la possibilitat de monologuistes o obres que no són tan conegudes, però que volen tenir un espai perquè creuen que hi ha talent. Per tant, obres que podrem veure al teatre i que potser són conegudes per tothom, però també peces creades ad hoc per això. Sí. Probablement seria una de les opcions que ens permet el projecte, i és que és tan ampli les possibilitats que, com deia ara l'Àlex, doncs això, podem veure el musical més espectacular del moment perquè ja hem accedit i el tenim en catàleg, però podem veure potser una peça que pel que sigui això no ha accedit a un teatre convencional o a la cartellera, i a través d'aquest sistema doncs, podrem fer que la gent ho pugui veure gairebé, o no gairebé, segur, a vegades inclús en forma més impressionant o més impactiva que el fet d'anar al teatre. Entenc que hi ha unes despeses importants a l'hora, sobretot, de produir aquella peça, d'enregistrar, ja sigui en una funció normal o en un dia concret, no? Però després, a partir d'aquí, la resta ja és econòmic, no? Finalment, que la gent tingui aquella peça a casa seva i, per tant, el preu final que tu tinguis per veure, quan tot estigui desenvolupat, una obra a casa teva serà menor que no el desplaçament... Evidentment. Aquesta és una forma de democratitzar finalment la cultura. Sí, d'apropar-la a tothom. Que ara mateix hi ha molta gent que és el que parlàvem, de que agafar el cotxe, ara no perquè han tret tema de peatges, però clar, peatges, cues, restaurants, etc., doncs a vegades es planteja de no fer-ho i es perden obres de teatre o qualsevol tipus d'espectacle cultural, i això el que farà serà poder-ho apropar a tothom. Això és el lloc del món? No exactament així. Hi ha hagut intents de plataformes semblants al que podríem considerar Netflix en el cinema, per entendre'ns, amb catàlegs d'obres de teatre, però no amb la tecnologia i amb l'impacte aquest de la realitat virtual que nosaltres proposem, que és el que ens acosta més a l'estar segur realment a una butaca de teatre, mirar un costat i mirar l'altre, i gairebé veure el qui t'acompanya a tu al teatre, i gairebé veure l'actor com es dirigeix a tu personalment, i si vols, tu gairebé accedir al costat de l'actor a acompanyar-lo. I més que això, perquè fins i tot hi haurà una entrevista amb els actors, podràs veure el backstage, com es fa, o sigui, entre bastidors. Aquesta experiència que no pots veure al teatre, els extras ho podràs veure tot. Que consti i que quedi ben clar que l'objectiu no és suplir el anar al teatre, al contrari. Gairebé podríem dir que és incentivar més a que la gent pugui anar al teatre, perquè l'experiència d'anar al teatre realment no ho supleix. Això és una altra experiència totalment diferent, més impressionant o més impactant en alguns moments, però no ho supleix. És a dir, la gent que ha anat al teatre pot després veure aquesta opció virtual des de casa, i la gent que pel que sigui no hi pot anar o no hi podrà anar mai, allò que dèiem, per les dificultats que siguin, això els permetrà acostar-se al teatre de altra forma. I finalment, a mesura que es desenvolupi el projecte, també ho parlàvem, no? Ser un complement a aquell que ja ha anat al teatre i fins i tot oferir una visió més enllà de la platea, sinó dels altres punts o fins i tot des del mateix escenari. I el que comentaves, o sigui, la nostra idea és generar un nou target, és a dir, un nou tipus de públic que ara mateix potser no coneix el teatre, però quan vegi l'experiència virtual del teatre dirà: ostres, doncs jo també hi vull anar al teatre. Per tant, és el que dèiem, és un complement ideal, perquè molts joves, per exemple, potser ara mateix no els interessa del tot el teatre, però quan veuen, perquè és el seu canal, la realitat virtual, i veguin aquest medi, diran: ostres, doncs això m'agrada i jo ho vull veure en directe. Per acabar, en quin moment estem? És a dir, falta capital per desenvolupar l'objecte, el producte, per implementar-lo, falta que la xarxa de teatre s'hi aboqui i comenci a fer una prova pilot. En quin moment estem, de tot el procés? Bueno, en un principi estem amb la fase inicial que hem conceptualitzat el que és el projecte, i ara hem d'anar una mica posant fil a l'agulla per a fer realitat que el projecte tiri endavant a través de, el que has dit tu molt bé, a través d'inversió, i sobretot que el tema dels teatres, les associacions i tot això es volquin amb dotar-nos de contingut per poder desenvolupar la plataforma. De fet, el tema de l'experiència del cross-model també és una cosa que volem... Sí, o sigui, Playtea, a més, farà una aposta molt important per projectes, com se diu ara? Perdó, en projectes de recerca, tant
diguéssim, d'innovació tecnològica com de percepció crossmodal, per tal una mica de desenvolupar molt millor el que és el... Posto ja? Experiència. No, Bueno, ja ho ara. farem després. Una mica, o sigui, Per l'experiència, Sí, justament per les experiències sensorials, les que són experiències, una mica perquè les experiències siguin molt més bones a través de la percepció dels nostres espectadors, sempre i quan la tecnologia ens ho permetin. Clar. I el millor de tot, permeteu-me per acabar, és que no trobaràs mai una sentada al costat que comença a xerrar, menjant crispetes i molestant-te durant tota la funció. Te'l pots trobar. Te'l pots trobar, però el pots ràpid. obviar. Gràcies als tres i felicitats per aquest Premi de l'Incambra 2021 Objecte Singular i 3D a Pla i TA. Felicitats. Moltes gràcies a vosaltres.